Bé, en primer lloc, dir-vos que moltes felicitats, m'agrada molt els recursos que esteu aportant, heu trobat punts molt importants i l'únic que intentaré és acabar de fer un petit resum o incidir en algun dels punts que vosaltres mateixes heu trobat, no tinc cap mena d'intenció d'ampliar o d'aportar noves coses, simplement mostrar-vos el molt que heu après ja. Aleshores, dividirem aquesta secció en diferents vídeos. Aleshores hi haurà una presentació, els blocs multibase i el sistema de numeració en base 10, el sistema de numeració en base 8, el sistema de numeració base 10 i el sistema de numeració base 16, representació de nombres en altres bases, començarem amb la divisió, la prova impossibilitat de dividir per 0, el canvi a base 3, trobarem un algorisme general i acabarem veient la utilitat de comprendre bé aquest sistema el nostre sistema de numeració en base 10.